tu què tries? Aquest maig passa't el comerç just. Les consumidores tenim poder. Tenint en compte les repercussions locals i globals del nostre consum, podem transformar el món en què vivim. Si reivindiquem un consum més just, podem avançar cap a un model que posi la vida del poble i la natura al centre. La crisi desencadenada per la Covid-19 ja ha provocat que mentre les grans multinacionals multiplicaven els seus beneficis, les treballadores hagin perdut més de 3 bilions d'euros en salaris des de l'inici de la pandèmia. Aquest no és un fet circumstancial i, segons l'OIT i el PNUD, pot tenir efecte devastador de llarga durada en els drets humans i ambientals, augmentant la pobresa i la fam, així com el risc de treball forçós, infantil i la desforestació. Aquests efectes nocius i injustos de les cadenes de subministrament es pateixen més intensament les dones i les poblacions del sud global. Però hi ha lloc per l'esperança. Des dels moviments de comerç just ens organitzem per produir i comercialitzar assegurant uns pilars bàsics compartits amb les finances ètiques i economia social i solidària. La generació d'oportunitats per a productores desfavorides. La transferència i la responsabilitat en els processos de fabricació i de comercialització. Les pràctiques comercials justes. Salaris justos i dignes per a les treballadores. L'eliminació del treball forçós i infantil. L'erradicació de la discriminació. L'assoliment de la igualtat de gènere i la llibertat d'associació. El desenvolupament de capacitats. Bones condicions de treball. I el respecte al medi ambient. Tenim el poder de triar un consum conscient que inclogui el comerç just i vetlli per unes relacions comercials justes per a totes les parts, incloses les del sud global. Enguany, també reclamem a les responsables polítiques una reconstrucció amb justícia a la crisi desencadenada per la Covid-19 per no tornar a caure en els mateixos errors. Aquest maig, passem-nos al comerç just. Aquest maig, passem-nos al comerç just. Aquest maig, passem-nos al comerç just. Aquest maig, passem-nos al comerç just.